Hola, què tal? Molt bona vesprada a tots i benvinguts a la primera mascleta d'Estes Falles 2019 ací en Torrent. Avui la pirotècnia serà a càrrec de Turís i seran 51 quilos de pólvora els que veurem ací mateixa explotar. Però abans anem a veure un resumen de les imatges dels millors moments de les eleccions de les falleres majors de Torrent i les seues corts d'honors, les seues exaltacions i la crida que va donar inici a les festes josefines. La presidenta de la Junta Local Fallera, Anna Arroyo, ens conta les novetats de les falles de Torrent i d'este 2019 i el regidor de les festes, José Antonio Castillejo, ens parla de com s'ha preparat la ciutat per a viure unes festes modernes i sostenibles, perquè recordem que les falles d'ací de Torrent són sostenibles i se sumen a la campanya de Covidre. A més, la falla Cotxera complix este any 50 anys i ens conten com van a celebrar-ho. Tot està amb imatges de la cavalcada del ninot infantil en la que la falla Sant Valerià va obtindre el primer premi, Àngel de l'Alcàsser el segon i el tercer Lope de Rueda. Així com la cavalcada del ninot d'adults que va obtindre com a guanyadora la falla Avinguda, el segon premi va ser la falla Plaça Sant Roc i el tercer per a la falla Lope de Rueda Virgen el Puig. Donem pas a aquest vídeo. Principalmente en Guaine, en lo que es la Semana Fallera, los descambis que n'hi ha es que la ofrena torna a hacerse en un día.
Això s'ho plantejarem per diverses qüestions. Una d'ells perquè n'hi havia demanda, d'algunes comissions, que el retomar l'ofrena en un dia. Pensem que l'afluència de gent per a veure l'ofrena també pot ser molt major que fins ara, donat que el fet que desfilen totes les comissions, lògicament la gent que va a veure la seva comissió estarà sempre ahí. Fins ara, al ser partida, unes falles estaven fent un tipus d'activitats, altres en l'ofrena, i considerem que l'acte de l'ofrena és un acte important, solemne, que deuen d'estar centrades totes les comissions per a destacar aquest acte. Respecte als premis, també hi ha una novetat. Sí que es mantindrà el que és l'apertura de sobres el dia 16, per la vesprà, en el moment que estiguen tots els actes finalitzats, se les comunicarà al president en un marge de mitja hora, i se diran des de la sala de plens de l'Ajuntament, se retransmetiran també per la pantalla que n'hi ha penjada a la fachada de l'Ajuntament, i només ahir se diran els premis de monument. La novetat és que enguany, en lloc de donar els premis darrere del que és l'acte del trasllat, s'han traslladat al dia següent, per el matí, a les 11:30, en la plaça Unió Musical. Han volgut també portar actes de falles a uns altres llocs de la ciutat, perquè considerem que Torrent té places i llocs on albergar i poder un poquet aportar la festa a més llocs. El dia 18 per la vesprà se farà una dansa popular que anirà des de lo que és l'església de Sant Josep, on en passacarrera anirem tant en l'anda del Sant, els grups de balls, les falles majors de Torrent i les Corts, i tota la gent de falles que vulgui participar fins a la plaça de la Unió Musical, i ahir se faran unes dansades en honor a Sant Josep. I una vegada finalitzi, està previst fer un castell que té el nom de Nit del Foc. El dispararà el que és la pirotècnia Hermanos Caballer, i està previst que siga una Nit del Foc important com aquesta ciutat se mereix, i que siga el final d'un acte i una apoteosis que tots podem recordar. Enguany, el que és la crema dels primers premis d'especial, la infantil serà a les 9 de la nit i la major serà a les 12. Fins ara se cremava a la 1, però s'ha decidit que la crema del primer premi de la secció especial tindrà lloc a les 12 de la nit. I, per supost, des d'ací, enviar un missatge a tots els fallers, a tots els veïns que disfruten al màxim el que és la Setmana Fallera en Torrent. Tenim la sort de tindre una grandíssima Setmana Fallera en moltíssimes activitats en qualsevol dels nostres casals, a més dels actes oficials que n'hi ha. I, per supost, que tinguem tots aquest control de comportament, de saber estar, de donar una imatge de lo que realment són les falles, que és una setmana per a disfrutar-la, portem tot un any treballant, i, per supost, disfrutar-la en coneixement i fent les coses com els fallers de veritat saben fer-les. Hace 50 años se juntaron un grupo de amigos en el bar Pesigama del barrio La Cochera y de ahí empezaron a hacer falla hasta ahora. Pues al principio íbamos nosotros solos, luego ya en 1978 invitamos a junta local y las fallas. Es muy bonito porque normalmente suele ser la misma gente la que te dice las poesías y siempre suele ser en el mismo lugar y normalmente es gente de la falla o gente del barrio, es muy emotivo. Y cuando lo vives desde cerca, pues es más emotivo aún. El retorno consiste en que la falla llevamos una virgen que la dejamos el día 16 y luego el día 19 llevamos esa misma virgen a la iglesia del Buen Consejo
y también consiste en que le hacen poesías a la Virgen y es donde más flores le tiran. Sobre el 50 aniversario de la comisión hemos tenido muchísimos actos. Empezamos en el mes de junio una comida de Chermanor. Nos juntamos toda la comisión actual, falleras mayores de los primeros años, presidentes. También tuvimos el concurso de indumentaria que se celebró en el Antic Mercat. Tiene cuatro categorías. Está la categoría femenina infantil, femenina mayor, masculina infantil y masculina mayor. Novedades, pues mira, hemos iluminado la entrada a nuestra falla con luces que nunca hemos puesto. Se pone falla Barricochera 50 años y el día 18 de marzo por la noche hacemos una mascleta nocturna en el parking. Hemos sido este año presidente porque mi abuelo, cuando se fundó la falla, va a estar presente, y este año, que es el 50 aniversario, decidimos que podríamos ser presidentes. Como fallera mayor infantil, os invito a todos los actos del casal. Tenim falles, però efectivament prèviament s'ha tingut que fer un treball molt, molt important, gràcies com no al treball de tots els serveis municipals, la policia local, protecció civil, policia nacional, Creu Roja, bombers, preparant tot el dispositiu de seguretat per a aquestes falles. Unes falles molt innovadores, apostant per els canvis, mantenint l'essència i les tradicions de les nostres falles, però en una agenda fallera que ve carregada de novetats. Unes falles que també continuen apostant per el seu compromís en la igualtat. Una vegada més, els Premis Violeta deixaran patent el compromís de les falles i de l'Ajuntament en la lluita en els drets de la dona i per a ficar en valor la figura de la dona en la nostra festa. Apostem també, com no, des de les falles per tindre unes falles sostenibles, importantíssimes. Les campanyes des de la regidoria de Mig Ambient en tot el que té que veure en el reciclatge, en la col·laboració de Covidrio per a conscienciar i sensibilitzar a les falles de lo important que és també el reciclatge. I efectivament, des de l'oportunitat que ens donen les noves tecnologies, tindrem la sort de que la gent que vulga podrà veure pràcticament des de casa totes i cada una de les falles que es planten a Torrent i que es cremaran el dia de neu en esa nit màgica de la crema. Un vídeo molt emocionant i que de segur les falles i sobretot les falleres majors de Torrent guardaran en el record. Anem ara en les entrevistes i tenim així a Maria Silla Mora, que és reina de l'Encontre i Àngel de la Resurrecció de la Setmana Santa de Torrent 2019. I també tenim a José Vicente Iago Mora, que és el president de la Junta Central d'Hermandats d'ací de Torrent. Què tal, com esteu? Hola, bon dia. Molt bé. Bon dia. Bueno,
celebreu el 75 aniversari i aneu a fer una exposició de les fotografies. Sí, anem a clausurar el 75 aniversari de la Junta Central en una exposició que es comença el dia 22 de març fins al dia 31, i el dia 31 clausurem ja definitivament presentant un llibre de Reines de l'Encontre. Un llibre que estarà en totes les regines des de fa 75 anys? No, no, des de 1904, que va ser la primera reina que tenim fotografies des d'aquella època. S'han guardat i ja s'ha pogut fer un llibre de vora 200 pàgines ficant tota la història de tots aquests anys i mirant els tipus de traje que portaven des d'aquella època fins ara. Maria, conta'ns, com a reina, pues, és el més gran, és la màxima representant de la Setmana Santa. Com et sents? Pues la veritat és que estic molt contenta i molt emocionada, perquè això ja està així, tinc moltes ganes, perquè és com un somni, m'agrada molt, tinc moltes ganes. Viu les falles d'una altra manera, sou músics. Exacte, sí. Soc, jo soc pare de músic i ella és música, sí. I en la qual ella el que fa és viure les falles des d'una altra posició, però bueno, viu les falles. Moltíssimes gràcies i a viure esta primera mascleta com mai. Vale, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adiós. Es tenim ací a d'ells, però també tenim amb nosaltres, a veure si me venen. Mentrestant, voldria recordar que esta vesprada, a les 6 de la vesprada, serà el trasllat de l'ofrena. A més, una peculiaritat és que ara esta vesprada també se donaran els premis, però se donaran en el Saló d'Actes de l'Ajuntament, amb una pantalla gran que hi haurà, sí, per a que els fallers puguen veure el resultat, la resolució dels premis, i seran demà quan s'entregaran. Continuem nosaltres, no sé si tinc així... Bueno, tinc per així també a Amparo Almerich, que és la presidenta de l'Associació contra el Càncer, que ella me comentava abans, ja la tinc així, me comentava que sí que en falles passades sí que han col·laborat les falles per a recaudar fons. Sí, sí. Les falles són, per començar, les falles de Torrent són molt solidàries. I tots els anys, en la qüestació, des de la fallera major infantil i totes les comissions, les 29 comissions, mos ajuden. Sempre, sempre estan ajudant-nos i col·laborant. Arrepleguem alrededor de 6.000 euros gràcies a les falles de Torrent, a totes les comissions que ens ajuden en la qüestació, així que estem molt contents. Moltíssimes gràcies, de veres, i a seguir així recaudant i que la gent col·labore. Gràcies, gràcies a vosaltres per estar aquí. A vosaltres. I ara sí, així estan preparades, així les vegeu vosaltres per a donar pas a aquesta primera mascleta d'este 2019 següent. Elles, les màximes representants de les festes josefines de Torrent. Leire Gallego, que és la fallera major infantil de Torrent 2019, i Carmen Raga i Ortí, que és fallera major de Torrent 2019. Emocionades? Molt emocionades, la veritat és que sí. Vull començar la primera mascletada i molt bé, molt emocionada. ¿Emocionada? Sí, mucho. Ya es la primera mascleta en las fallas y yo estoy muy emocionada. Ya arriba ese momento, ¿no?, en el que habéis asachado el señor pirotécnico a comenzar la mascleta, ¿o qué? Pues la verdad es que estábamos así ahora y sí que estaban comentando, digo, señor pirotécnico, porque la verdad es que me habéis imaginado que estaríamos así la tenemos balcó y estaban comentando ahora, pero no hemos asachado. Bueno, está ahí. Bueno, Leire, yo vi que... ¿Com te rasques si te pica el cap? Pues m'agafe una olla i me empieza a rascar. És curiós, però jo l'he vist quan s'ha llevat l'agulla i s'ha ficat a rascar-se. Com esteu vivint aquestes festes josefines? Pues molt bé, esta setmana és molt intensa perquè ja van començar el dimarts, que Leire i jo anarem a Diputació de València, i dimecres i dijous ja en les nostres corts, hem anat a València, per així per Torrent també a fer visites institucionals, i la veritat és que molt emocionada perquè te dones compte que estem des de juliol ja exercint com a falles majors, però ja estem en falles, i la veritat és que ha passat molt de pressa aquests mesos. Com va ser la crida? ¿Cómo fue la crida? Pues muy emocionante. Y es que te quedas sin palabras cuando ves a toda la gente delante tuya, pues es como wow. Emociona, en veritat. Sí, jo la veritat és que un dels actes que més esperava, més il·lusió, va ser la crida, i molt bé, perquè estàvem als peus de la nostra torre amb totes les fallers de les diferents comissions, amb la teva família, la teva comissió, l'acord d'honor, i molt bé, sense el caliu de tots, i és molt bonic. Quin és el vostre acte preferit, el que heu viscut fins al moment i el que està per vindre? Jo sempre destaque la crida i l'ofrena. Crec que són els dos actes més bonics per a una falla major. Sempre he dit l'ofrena perquè la veritat l'esperé amb molta il·lusió, però la crida també ha sigut espectacular, així que els dos jo crec que són els més bonics. Per a ti, Leire? Pues jo la crida perquè ara que soc falla major de Torrent, pues
és bonic, i també l'ofrenda i la crema, perquè són actes molt emocionants. L'ofrena, que tindrà lloc demà per la vesprada, esta vesprada a les 6 se farà el trasllat, i esteu ahí ja emocionades. No, sols de pensar, me comentava abans la fallera major, jo de pensar-ho ja estic plorant. Sí, la veritat és que és molt emocionant, perquè són molts moments que estem vivint, i la veritat és que demà és el dia de l'ofrena i encara no t'ho creus que sigues tu la que vagis a donar el ram a la nostra Verge. I molt bé, la veritat és que són dies que quedaran sempre en el nostre record. Sí, però això és una vegada en la vida, el ser falleres majors, no se repeteix. Leire, a lo millor sí que pot repetir quan siga fadrina, no? Leire, penses repetir com a fallera major? A lo millor. Tot se veurà, no? Tot se veurà. Sí. Teniu 28 falles, que són les que n'hi ha així en Torrent. Cadascuna d'elles sou les màximes representants. Què ha arribat el moment que ell et donen pas a aquesta primera mascleta com a falleres majors? Jo me despedís fins a demà, a la mateixa hora, així, des de Torrent, i ara sí, a donar pas, enhorabona, ja per la vostra primera mascleta. Señor pirotécnico, ¿puedo comenzar la mascletá?